Vaig escrivint i fumant en el meu espai conquerit en ascensió. Tinc els peus tan lleugers que caminen entre els fils que es formen. Aixecar-se, moure's i ballar, tot fent voltes, descobrir espirals que s'obrin. Són compartiments on el poema també s'aixeca i reviu, seguint les direccions del fum del cigarret. Alhora, l'argila de les parets humiteja. És l'hermètic existir sense aire del sòlid. Diafragmes en constant variació, com els que formaren l'antiga Barsino, ara Barcelona de principis de segle, ciutat mandala. Mentrestant, al desert d'Arizona sorgeixen les benzineres de la generació Beat, on Kerouac i els seus companys s'aturaren a proveir-se de gel i mirar les muntanyes. Són planes, com per estrats, com si el fum de la manta dels primers pobladors fes de pèndol, tot generant el temps i les hores. El sol del desert marca les ombres i marca la fesomia de l'espai, a plom, com els neons del metro d'una ciutat marquen la fesomia dels habitants. Així la vida, que té la densitat de la sàlvia, batega en la subtilitat de les ales d'un insecte. Es genera llavors moviment al fum, com d'ales de mosca. També el poema, que sorgia de bell nou, a una cambra, d'un destí incert, d'una Barsino arran del temps, d'un topos al que han posat logos i d'un nostre bategar comú enardits de flama. Pues així, jo no sé si concloure...